Ho anirem oblidant gairebé tot. Els duros que ens compraven piruletes, llibretes d'espiral de Dina 4 dels últims anys dels cursos de primària. La llibertat de sa canalla alegre que pot baixar les costes amb trineu, el fred i els crits del porc quan el mataven, un toll de sang quallant damunt les lloses. Ho anirem oblidant gairebé tot. El dol de ser un hivern de lluna pàl·lida, la pèrdua amarga d'aquell cos que ens mire des de l'instant d'una fotografia, l'estúpida baralla d'una tarda i la brutalitat d'algun insult, les agulles d'estendre de colors acostumades a la roba molla. Ho anirem oblidant gairebé tot. Els retalls de conversa en un cafè i el vi de les darreres copes tèbies, els favors que ens han fet i els que devem, les promeses i els pactes on vivim, les velles d'una nit i les absències, l'espera silenciosa en un portal. Ho anirem oblidant gairebé tot.